Benvingudes i benvinguts a l'informatiu de Canal Taronja Anoia. Comença la campanya de vacunació contra la grip i la Covid en persones grans. Aquest és un dels temes que els explicarem a l'informatiu d'avui, on a més també els explicarem que la barema a la Deo Penedès ja ha començat i serem en un celler creat a la Llacuna per dues germanes per veure com està anant aquesta barema. Fira Anoia supera el número de cotxes venuts malgrat la pluja. El mal temps ha obligat a cancel·lar la meitat de les activitats previstes. Calonge de Segarra és un dels finalistes als Premis Poble de l'Any d'aquest dimarts 24 de setembre. Últimes hores per inscriure's al concurs musical de les televisions locals OP Fest. I seguim parlant de música perquè després de l'informatiu, a l'apunt, Albert Gàmez ens presenta els seus nous singles a 6 dies d'actuar al Teatre Ateneu d'Igualada. Els ho explicàvem a l'inici de l'informatiu. Aquest dilluns comença la campanya de vacunació contra la grip i la Covid a les residències geriàtriques per a persones més grans de 80 anys i també per a dones embarassades. Comença la primera fase de vacunació aquest dilluns a més de 900 residències on viuen 55.500 persones a Catalunya i als centres de persones amb discapacitats. Salut també recomana posar-se les injeccions contra la grip i contra la Covid a tothom que rebi atenció domiciliària. La infermera del grup de vacunes de l'Associació d'Infermeria Familiar i Comunitària, Elisabet Jurado, explica per què. Tot i que la Covid, evidentment, estem molt millor de com estàvem en plena pandèmia. És un virus que ha vingut a principi i que conviu, jo, com ja t'he dit, amb la grip, que té un gran poder d'evolució i que muta força i, per tant, és important continuar vacunant a la població, sobretot la població més vulnerable. El Departament de Salut calcula que aquesta primera fase de vacunació s'allargarà unes 3 setmanes. Les vacunes contra la grip que s'utilitzaran són tetravalents. Això vol dir que protegeixen contra 4 virus i la de la Covid-19 està adaptada per fer front a la variant JN1. Unió de Pagesos calcula que enguany la barema es pot reduir un 40% com a conseqüència dels efectes de la sequera. A la comarca de l'Anoia i a la denominació d'origen Penedès, la barema ha començat i hem visitat el celler Les Iaies a la Llacuna per veure com està anant. Dissabte finalitzava la barema a les vinyes de Les Iaies a la Llacuna, després de collir durant tota la passada setmana. Doncs estem contentes perquè ha plogut més i hem tingut un any més tranquil. La barema ha tingut, bueno, estem baremant, vam baremar dilluns, que són dates normals de baremar aquí a la Llacuna. Però sí que és veritat que després de 3 anys de sequera, això ha afectat, no?, la vinya, i per molt que aquest any hagi plogut més, el que passa moltes vegades és que es redueix la quantitat de raïm. I l'any passat vam baremar uns 10.000 quilos i aquest any n'hem baremat uns 7.000. Llavors, bueno, perdem una mica de productivitat, el que és el raïm, però sí que és veritat que estem una mica més tranquil·les a nivell de sol, no?, i de la planta sobrevivint. De les vinyes de Les Iaies en sorgeixen vins d'altura, uns productes on s'hi poden apreciar aspectes únics fruit de la seva situació geogràfica i les condicions climàtiques de la Llacuna. Els vins d'altura són característics perquè aquí a l'estiu, doncs, es preserva molt bé la frescor del que és el sol, encara que faci molta calor durant el dia, i això fa que la maduració del raïm sigui més lenta, més pausada, més tranquil·la, i acaba donant, doncs, a vins més, es diu, tenen una acidesa alta, que això el que fa és que siguin vins frescos, lleugers, amb molts aromes. Aquí a la Llacuna estem rodejats de bosc, doncs sempre diem que tenen aromes de bosc, de flors, de moltes plantes, i doncs, aquestes serien les característiques bàsiques. L'Anna i la seva germana, la Laia, són les promotores d'aquest projecte de Les Iaies, amb unes vinyes ubicades a la zona de la Serra d'en Cosa.
I seguim parlant del sector primari perquè pagesos i propietaris del conreu de secà del Gran Penedès han creat la nova comunitat de regants. La preocupació principal se situava a les vinyes, font bàsica de l'economia de la vegueria, però la falta d'aigua també feia estralls als presseguers, olivers, garrofers i ametllers. El neguit per la falta d'aigua s'hi sumava que diversos pagesos del Baix Penedès havien constatat que la depuradora de Santa Oliva abocava diàriament a un torrent del Vendrell una gran quantitat de litres que quedaven malgastats. Donada la situació, l'Ajuntament de Sant Jaume dels Domenys va liderar una primera proposta de reg de suport per a les 800 hectàrees de conreu del poble. La proposta es va eixamplar cap al conjunt del Baix Penedès i, finalment, la Generalitat va plantejar crear una comunitat de regants que abarqui també l'Alt Penedès, el Garraf i part de l'Anoia, en total 48 municipis. Aquesta comunitat de regants, doncs, el que ha de fer, doncs, és vetllar perquè la sequera que va passar el 2023, doncs, no torni a passar, perquè tu pots collir més o menys, sempre havíem viscut aquí les sequeres, doncs, que aquí havia més o menys collita, però l'any que ve, si plovia, doncs, es recuperaran. Aquest any, doncs, hem vist que ha plogut una cosa que no és normal, ha plogut menys de lo normal, els ceps s'han recuperat, però la collita ha minvat més que l'any passat. Vull dir, i això hem de mirar, doncs, que no passi, doncs, per tot el tema dels mercats i tot això, que hi hagi força producte, el necessari, doncs, per poder vestir els mercats i la demanda. La compravenda d'habitatge a Catalunya cau un 4% al primer trimestre de l'any. És la primera caiguda en els primers mesos de l'any des de la pandèmia. La compravenda d'habitatges a Catalunya ha caigut un 4% en el primer trimestre del 2024 respecte al mateix període de l'any passat. En total s'han venut 24.116 habitatges, la majoria usats, dades que suposen la primera caiguda en els primers mesos de l'any des de la pandèmia. Només unes 4.300 vivendes són noves, de les quals poc més de 200 són protegides. El sector immobiliari adverteix de la manca d'estoc. Realment que és que serà un problema greu i que durarà pràcticament una generació. Llavors, quina solució? Com afrontaran això? Perquè, clar, vull dir, gràcies a Déu no hi ha existit el barraquisme ni l'acampada, però molt em temo que és que si no donen solucions dràstiques i fermes i urgents, doncs potser sí que veiem a places o parcs acampades, poblats d'acampats, com si fossin refugiats. Vull dir, és que això no... Sembla una cosa que només les veiem a països de l'est o del sud de l'hemisferi del planeta. I això, molt probablement, si no intervenen molt ràpidament i amb molts recursos, no és descabellat que ho puguem veure en algunes grans ciutats d'Europa, que la gent comenci a fer campaments d'acampades per poder viure. A Sabadell la tendència és la mateixa. La compra-venda d'habitatges s'ha reduït un 17,3%. En el primer trimestre de l'any es van vendre 589 vivendes, lluny de les 712 del 2023. Són dades similars a les del 2018 i la tendència és incerta des de l'any de la pandèmia. La baixada dels tipus d'interès, però, podria incentivar la compra. Contractar una hipoteca sigui molt més econòmic que fa un any endarrere. Això incentivarà que hi hagi molt comprador i que pugui tenir facilitat per comprar. És a dir, aquest jovent que, ostres, que té la dificultat per accedir a un habitatge de lloguer, probablement pugui accedir a comprar. Però, esclar, segueix havent-hi mancança d'habitatge, perquè, doncs, l'oferta d'immoble s'ha anat encarint, també. Pel que fa a la superfície, els habitatges tenen una mitjana de 92 metres quadrats, sent menor en els nous protegits, que ronden els 74 metres, i major en els nous lliures, que en tenen un 100. La 71a edició de Fira Anoia ha tancat portes aquest diumenge al vespre després de 3 dies d'intensa activitat al centre de la ciutat d'Igualada. Amb l'eslògan Fira Anoia, la nostra, un total de 110 expositors han mostrat els seus productes i serveis en 15.000 metres quadrats d'exposició al Passeig Verdaguer i a la plaça de Cal Font. Malgrat la pluja, que ha caigut en diferents moments a la ciutat d'Igualada des de divendres i fins diumenge, el públic ha respost i no se n'han ressentit les vendes. Una bona mostra
nostre és la venda de cotxes. Els diferents concessionaris instal·lats al mercat d'automoció de Calfont han venut un total de 51 cotxes, 7 més que l'any passat i 20 més que en l'edició de fa 2 anys. El mal temps ha deslluït el programa d'activitats i s'han hagut de cancel·lar la meitat dels actes previstos en el marc de Fira Noia, especialment durant el dissabte. En canvi, el mal temps ha donat una treva aquest diumenge al matí i ha permès celebrar amb normalitat la tradicional recepció d'hereus i pubilles que ha comptat amb una gran participació de públic i de colles de bestiari tradicional d'arreu de la comarca. Una altra de les activitats de Fira Noia que ha tingut una valoració excel·lent per part dels participants i productors ha estat el certamen Tasta, amb les nits gastronòmiques i musicals amb maridatges de vins de la Noia celebrades les nits de divendres i dissabte a l'Escorxador, que van exhaurir totes les places disponibles. Aquest dimarts 24 de setembre s'entreguen els Premis Poble de l'Any, uns premis convocats per Premsa Ibèrica, i Calonge de Segarra és un dels pobles finalistes d'aquests guardons en la categoria de cultura. Calonge de Segarra és un dels pobles finalistes pel Premi Poble Cultural de l'Any, juntament amb Planoles, Taüll i Vilalba dels Arcs, uns guardons convocats per Premsa Ibèrica i patrocinats per la Generalitat de Catalunya. La Premsa Ibèrica va convocar la segona edició de Premis de Poble de l'Any i nosaltres en diferents categories, i l'Ajuntament de Calonge va decidir presentar aquest projecte de mogetgeació de la mina Vicenta i de tota la conca minera d'Alta Segarra en aquests premis en la categoria de poble, de millor poble cultural. Bé, dins del concurs hem fet tot el procés i ara hem tingut la sort que som finalistes d'aquest concurs en la categoria de poble cultural, i esperem que el dia 24 doncs poder ser guanyadors, però només som finalistes, ja estem molt contents, però si fóssim guanyadors ja estaríem contentíssims. La mina Vicenta és un dels elements patrimonials més destacats del municipi de Calonge de Segarra i durant els darrers anys s'ha fet una important tasca per a la seva recuperació i museïtzació. El que tinc a les mans és un tros de veta d'aquest carbó, del carbó que tenim al nostre subsol, justament a pocs metres. No penseu que haguem d'anar gaire a fons. De fet, el carbó aquest el trobaven en superfície i el van localitzar perquè sortia a l'exterior. A partir d'aquí, al veure que hi havia aquest carbó en el territori, el van començar doncs a perseguir i a explotar per la revolució industrial a nivell de Catalunya. A partir d'aquí es van generar tot un seguit de concessions i d'explotacions mineres que es van allargar fins al 1994. Per tant, doncs 150 anys de mineria permanent en el territori i que va marcar, evidentment, el territori a nivell de patrimoni, a nivell de manera de ser també, i la gent encara se'n recorda ara de com cremava aquest carbó, de l'olor que feia, de que s'utilitzava molt. De fet, la línia de tren de Lleida a Barcelona passa per Calaf perquè hi havia carbó. O sigui, justament aquesta és la raó principal. O sigui, era el tema de poder extreure aquest carbó a baix cost, per tal de que pogués arribar a les indústries de Terrassa, Sabadell, Barcelona, Manresa, i per tant, doncs, per això el tren doncs el van fer passar. La mineria va tenir un paper molt destacat a l'Alta Noia i ara la mina Vicenta es pot visitar el primer dissabte de cada mes a través de visites guiades. Aquest espai doncs és una dignificació del patrimoni industrial i el patrimoni històric del nostre municipi, perquè molta gent va treballar en les mines i l'activitat al voltant de les mines, vale? És una activitat oblidada que fa anys que ja no s'hi està treballant, i gràcies a la recuperació i a la museïtzació d'aquest espai podem explicar el nostre passat amb la gent del nostre futur. La voluntat de l'Ajuntament de Calonge de Segarra és poder fer créixer aquest projecte i crear un espai d'interpretació de la conca minera de la zona de l'Alta Segarra. Últimes hores per inscriure's a OPE Fest. El concurs musical de les teles locals tanca inscripcions aquest dimarts 24 de setembre a les 12 de la nit. Es busca solistes o grups de música amb cançons pròpies per ser presentades al càsting que es farà a la comarca de l'Anoia. Es poden presentar a través del web http://www.rtvc.cat/OPEFest. Els guanyadors d'OPE Fest gravaran un tema en un estudi de so professional. Gaudiran dels serveis de management i promoció del tema per part d'una discogràfica i enregistraran un videoclip a través dels serveis professionals audiovisuals. La gran gala es celebrarà l'11 de gener de 2025 al Teatre Auditori de Cardedeu i tindrà tots els ingredients d'un gran show: música, ball, espectacle, votacions de les televisions i votació de l'audiència. Un festival sense precedents a Catalunya per posar en valor l'alt nivell creatiu dels artistes emergents i on podrem gaudir de la varietat i riquesa de la música en català.
I d'aquí uns minuts a Canal Taronja no es poden perdre el segon capítol del Fem Territori, el programa que repassa cada dilluns a les 10 de la nit el que és viral de l'Anoia. Avui parlarem amb dues anoienques que han estat com a públic vivint les gires musicals de dues grans estrelles del món. Estem parlant de Taylor Swift i Adele. A més, explicarem el vincle entre Igualada i les produccions de La Casa en Flames, Estación Rocafort i el Com si fos ahir. I en el programa també ens visitarà Roger Vázquez, alcalde de Masquefa, per parlar de com l'homofòbia encara pot ser present a dia d'avui en els pobles petits. Tot això serà a les 10 de la nit en una nova entrega del Fem Territori. Acabem l'informatiu aquí, però els deixem de seguida amb l'apunt. Ens visita Albert Gàmez, músic que actua diumenge a l'Ateneu d'Igualada, i abans ens presentarà els seus nous temes aquí a Canal Taronja.